Té la paraula la diputada. Consellera, vostè acaba d'esmentar que el seu grup, Junts pel Sí, té a punt una proposta de resolució. Jo començaré explicant una cosa que tenia més endavant, i és que nosaltres, el grup parlamentari socialista, conjuntament amb el grup parlamentari de Catalunya Sí que es pot, el mes de febrer, a la Comissió d'Afers Institucionals vam presentar una proposta de resolució que es va aprovar. Es va aprovar i plantejava exactament això, l'erradicació de la violència masclista. I demanàvem la constitució d'una taula per l'acord social i polític per erradicar la violència masclista i en concret es va aprovar el següent text, que li llegeixo. Convocar en el termini d'un mes, això era el mes de febrer, el termini d'un mes, la primera reunió de les institucions polítiques catalanes i les organitzacions socials, feministes, sindicals i polítiques per a constituir la taula per l'acord social i polític per erradicar la violència masclista, que ha d'evitar la regressió social respecte al dret a les dones a elaborar recomanacions i mesures contra la violència masclista, fer el seguiment de les polítiques públiques en aquest àmbit i emetre informes de caràcter públic. Home, està bé que presentin una proposta de resolució, però aquesta va estar presentada el mes de febrer i no han fet res. Aquest el primer punt. El segon punt, insisteixo, jo li he fet una proposta que vostè no ha ni esmentat perquè suposo que no l'ha vist necessària. Fa uns dies li deia que el govern central feia un gran pacte d'estat contra la violència masclista i jo li proposava, consellera, faci un pas endavant i faci el gran pacte català contra la violència masclista. És una bona idea, ens hi sumarem tots i segur que ens tindrà al seu costat, seguríssim. L'altra cosa que li deia, temes de formació. Evidentment que estem a dintre el currículum i hi ha temes de formació, però són insuficients, consellera. Per tant, segon punt, temes de formació per als joves. Mirin, els experts en psicologia i sexologia ens alerten que la manca d'aquesta formació bàsica, que a països com Suècia és una realitat des de fa 20 anys, deixen a la gent jove sota l'única influència del que veuen al seu entorn i a la pornografia en quant a la sexualitat. Això ho diuen els experts en psicologia i sexologia. Per tant, segona qüestió. Primera, pacte català contra la violència masclista. Segona, formació pels joves. I la tercera, no deixem de banda el tema dels jutjats, malgrat les paraules que es puguin dir. No podem permetre, i ho ha dit, i estic d'acord, que no podem permetre que es tanqui ni un jutjat. Estarem al seu costat amb això. També voldria dir que vostè ha esmentat un tema de comunicació. Crec que cal crear convenis de col·laboració amb els mitjans de comunicació. A l'entorn del 80% dels joves adolescents i fins i tot el professorat declaren que la televisió, la premsa o internet són els mitjans que els serveixen per formar-se sobre la idea que és o no la violència masclista. Per tant, aquest és un tema molt, molt important. Jo crec que s'han de posar les piles i treballar amb força, però no només vostès, nosaltres també, entre tots. No és una crítica només cap al govern, només faltaria. Tots hem de treballar per això, però agafem les bones idees i treballem. I el que està aprovat, posem-ho a la pràctica, és molt important. Despleguem tota la llei, com deia, i una cosa última ja per acabar, el tema dels pressupostos. Vostè, en la Comissió d'Igualtat, de fa una setmana, ens deia que el pressupost d'Igualtat pujaria un 8%. El 2012, respecte al 2015, havia baixat un 22% i ara pujarà un 8%. Considerem que encara és insuficient i d'aquesta manera no podem tirar endavant tots els bons propòsits que volem tirar endavant en aquest Parlament perquè erradiquem la xacra contra la violència masclista. Moltes gràcies. Gràcies, diputada.